Què és una entitat de voluntariat? Les entitats de voluntariat són organitzacions que entenen el voluntariat com un motor de transformació social i de l'entorn. Aquestes entitats poden incorporar persones voluntàries perquè portin la seva acció i que participin en concordança amb la visió i les finalitats de l'entitat. A la nostra comunitat, una entitat de voluntariat ha de ser una organització privada sense ànim de lucre, que desenvolupi activitats d'interès general i que compleixi els següents requisits. Està legalment constituïda i dins dels registres corresponents. Està integrada per persones voluntàries, tot i poder tenir personal assalariat. Desenvolupar part o tota l'activitat mitjançant programes de voluntariat. Està inscrita al Cens d'Entitats de Voluntariat de les Illes Balears. A més, les entitats de segon nivell, que agrupen diverses entitats de voluntariat, també seran considerades entitats de voluntariat.